En aquest vídeo d'interès simple veurem com es treballa amb fórmules amb referències absolutes. Obrim el nostre fitxer i veiem que tenim tres fulls: material, ESO i successions, que ja estan plens, i en necessitem un altre. Per tant, el podem inserir. O des d'aquí dalt, insereix un full, o des d'aquí baix, a qualsevol, clicant aquí baix, a la barra de fulls, li direm insereix un full. En els dos casos ens surt aquest menú. Tenim aquest clicat i ens diu: vols inserir-lo abans o després? Després. I com que la pràctica és d'interès simple, li posarem de nom simple. D'acord. S'ha creat aquí. Si els volem reordenar, els podem clicar i arrossegar cap a la posició on vulguem posar-los. El deixarem aquí al final de tot. I el que anem a fer ara és veure una imatge del que volem. Volem una taula així, on posi els anys, el capital, el rendiment i el capital final, que serà la suma dels 1.000 euros més els 40, 40, 40, 40, 40, 40. Anem a començar amb les capçaleres. Inversió a 10 anys. Interès simple. Simple. Aquí posarem capital inicial. I aquí posarem el tipus. Tipus d'interès. Molt bé, de capital inicial, per exemple, podem posar 1.000. Com que és una moneda, podem anar a format i dir-li que és una moneda. Separador de milers, coma, dos decimals i amb el símbol de l'euro. I aquí, com que és un percentatge, ja podem posar-ho abans, o hauríem de posar-ho abans. Cliquem aquí. A partir d'ara aquesta cel·la és un percentatge. Cliquem el 4. Enter. Continuo amb les capçaleres d'aquí. Any. Capital inicial. Rendibilitat. I capital final. Aquesta capçalera és negreta. I aquestes d'aquí són amb negreta i alineat a la dreta. Veiem que algunes lletres no es llegeixen, la B, la C i la D, i el que farem serà clicar-les i ara amb el botó dret li direm amplada de columna i ho posarem en mà. 2,8. Molt bé, així ja es llegeix tot. Aquí què farem? Una sèrie. Posem el primer any i després estirem cap a baix fins tenir el 2011. Aquí posarem que el capital inicial serà igual a aquest número d'aquí. Per tant, farem una fórmula que simplement digui que aquesta cel·la és igual a aquesta cel·la d'aquí. La rendibilitat serà el tipus d'interès aplicat al capital. Per tant, això serà igual a aquesta cel·la, el capital inicial, multiplicat pel tipus d'interès. I el capital final serà igual a la suma d'aquesta més aquesta. Molt bé. Ara sembla que només hem de copiar la fórmula cap a baix.
Veiem què ens passa. Si jo agafo aquí el capital inicial i el vull copiar cap a baix, em passa aquest problema d'aquí, que és com que fa còpia de fórmules relatives, m'ha copiat aquests 1.000 i tot el que té aquí baix. Jo vull copiar aquests 1.000 a totes aquestes cel·les d'aquí. Per tant, què faré? Modificaré això. Immobilitzaré el número 3. Posaré un símbol de dòlar aquí. Ara he immobilitzat aquest número d'aquí. Enter. Això és igual a C3. Si ara copio cap a baix, em fa a totes C3. Si mirem aquí dalt, per molt que cliqui jo altres, tinc C3. Si jo, en comptes d'immobilitzar una fila, vull una columna, doncs posaré un dòlar a davant de la C. Com que és una fila, doncs el poso davant del 3. O inclús puc posar un dòlar i un dòlar davant de cada un. Anem a veure què passa si copiem cap a baix la rendibilitat. També ens ho fa malament, perquè com que tenim aquí multiplicat per aquest 4, després quan copia la fórmula multiplica per tots aquests valors d'aquí cap a baix. Què farem? Immobilitzarem aquest 4, que no canvi. Poso símbol de dòlar aquí. Enter. I ara em multiplica. Si mirem aquí, B16, B15, B14, però el C4 no canvia. Per últim, tenim el capital final, que és la suma del capital inicial més la rendibilitat. Això el primer any. Però a partir del segon any, això serà igual a el valor que ja tinc més la nova rendibilitat. I ara simplement sí que he d'estirar cap a baix i tinc totes les rendibilitats. Aquí, capital final. Això serà igual a aquesta casella d'aquí. Doncs ja hem acabat. Què té de bo això? Doncs que si un dia vull canviar, en comptes de tinc 1.000 euros, tinc 2.300, doncs automàticament em canvia tots els valors. O si en comptes del 4%, un dia això és el 2,75, doncs em calcula tots els capitals finals. Doncs ja està. Torno a posar aquí 1.000, aquí 4, esborro això i ara ja només em queda que gravar. Anomena IDESA, mòdul 1, guardar.